passió per la dansa i estima el barri de Sant Martí, lloc on va arribar provinent de Jaén quan en tenia 8 anys. Aquesta barreja de sentiment és el que va portar l'Isabel Moreno a crear el 1969 la seva pròpia escola de dansa. D'alguna manera ajudar els nens del meu barri perquè poguessin tindre aquesta facilitat i que el que volgués el dia demà entrar a l'institut i fer una carrera professional i sobretot com a formació cultural, que jo trobava que jo en aquest barri com havia pogut desenvolupar i per les ganes de fer aquesta dansa els meus mestres m'havien orientat per poder anar a l'institut del teatre. La voluntat de transmetre la cultura i els valors de la dansa l'han convertida en la pionera al barri d'aquest tipus d'escoles. Després d'anys de funcionament, per les seves aules han passat milers d'alumnes, alguns d'ells convertits ara en autèntiques figures. A Madrid també hi ha molts ballarins i, com dic, per Europa també hi ha molts ballarins de ballet clàssic que han passat per al centre, que s'han format aquí, que després han passat per l'Institut del Teatre per poder tindre la seva carrera professional i que a partir d'ahir han pogut audicionar i avui són molts bons ballarins. L'escola té diferents grups segons les edats i la formació que vulguin adquirir, ja que aquest centre deriva molts alumnes de 12 anys a l'Institut del Teatre, si tenen clar que volen fer de la dansa la seva professió. Més de 40 anys de feina que han convertit l'Isabel i la seva escola en tot un referent de la dansa més enllà de Sant Martí.